Hypatia Petris no és un pseudònim, és el nom de la veritable autora d'una novel·la que amb 14 anys debuta en la literatura. A més dels llibres, és una gran guitarrista que ja ha fet els seus primers bolos. El seu primer llibre es titula Diari d'H i es va presentar a l'Espai Ideal d'Olot. La sinopsis del llibre és el següent. Un mes abans de fer els 14 anys, H rep un diari de regal. Decideix fer-lo servir i anota cada dia tot el que viu, pensa i sent, en el que serà el mes més intens de la seva, curta, vida. Li agrada el seu millor amic, però a ell li agrada un altre i les seves ex-amigues no li parlen. Aconsegueix l'oportunitat de formar un grup musical per un concurs i és cortejada per un admirador secret a Facebook. I el seu pare divorciat insisteix que la seva nova xicota i ella es facin grans amigues. La pobresa té noms i cognoms. Demà hi podria haver el teu. Fes-te voluntari o fes la teva aportació a Càritas Garrotxa. Truca'ns 972 27 28 40.